Benvingudes, benvinguts a l'entrevista de Mataró Ràdio. Han passat pocs dies de les eleccions municipals, els suficients, però, per fer-ne un balanç de forma ponderada, de forma més tranquil·la, que no pas a les immediates hores després de conèixer els resultats. Avui ens acompanya la senyora Cristina Sancho. Molt bon dia, benvinguda. Molt bon dia, Pep. Que és encara la cap del grup municipal de Ciutadans a l'Ajuntament de Mataró, però que a partir del 17 de juny, no?, que és quan es constitueixen els nous ajuntaments, Ciutadans no tindrà presència a l'Ajuntament mataroní, perquè aquestes eleccions del 28 de maig els han penalitzat. Sí, bueno, són unes eleccions que nosaltres hem fet una anàlisi i ha sigut que el 50% dels mataronins no han anat a votar, la qual hi ha un 50% de mataronins que o ja els hi sembla bé la situació que hi ha a la ciutat o no s'han vist representats per cap partit. Després de l'altre 50% que van a votar, doncs hi va haver un 30% que va votar el Partit Socialista, amb la qual cosa entenc que hi ha un 15% de ciutadans de Mataró que pensen que el Partit Socialista i la situació de la ciutat doncs ja els està bé. Llavors pensem que entre el 50% que no emet opinió i el 15% que pensa que el Partit Socialista ho està fent bé, doncs ja tenim un 65%. Llavors hi ha un 65% que està conforme amb la situació de la ciutat i després l'altre 35% jo crec que va votar doncs, una part a l'independentisme i també entenc que en clau autonòmica. També es va penalitzar Esquerra Republicana i Junts va sortir una mica més beneficiat i després va entrar la CUP. I, per altra banda, la resta de partits que es va votar en clau nacional, no? És els mitjans de comunicació o els informatius estan presentant presentaven ja aquestes eleccions municipals en clau de plebiscit, de contra Sánchez, llavors era Sánchez sí, Sánchez no, i jo entenc que la gent no ha votat allò que realment pensava que havia de votar, sinó que ha votat contra contra Sánchez. En aquest cas, només s'ha de veure que cada dos per tres o cada dia ens aixecàvem amb una enquesta d'àmbit nacional quan no hi havia eleccions nacionals. I, de fet, era molt curiós que jo vaig estar passejant durant tots els col·legis que hi havia moltíssima gent que venia a preguntar-nos on estaven les paperetes del Congrés d'àmbit nacional. Es va fer molta campanya des d'àmbit nacional i s'ha votat en clau nacional. A nosaltres això ens ha penalitzat, nosaltres som un partit de centre i ara, doncs, a nivell nacional, el que es porta és la polarització. I hi ha com dos blocs, hi ha la part de Pedro Sánchez i de l'esquerra, de l'extrema esquerra, amb què ha estat governant, i per altra banda hi ha doncs, el PP amb Vox, que està a l'altra banda. Llavors la gent s'està polaritzant i s'està situant en aquests dos blocs. I llavors és normal, passa no només aquí, ha passat a Europa, passa a Europa i ha passat durant molts anys a altres eleccions que el centre doncs, es veu penalitzat i nosaltres doncs, ens hem vist molt penalitzats. Després parlarem de les eleccions que s'han convocat també pel 23 de juliol. El president del govern, Pedro Sánchez, les va anunciar l'endemà mateix de les eleccions municipals, però que, per cert, Ciutadans ha decidit no presentar-s'hi, també en parlarem d'això, però primer parlem dels resultats de Mataró pel que fa a la seva formació política de Ciutadans. L'any 2019 van obtenir 3.411 vots, que representava el 6,14% dels vots emesos, més que suficient per entrar a l'Ajuntament, i van obtenir els dos regidors que tenen encara actualment a l'Ajuntament mataroní, però en canvi aquestes eleccions el 2,35% i 1.115 vots. Fins a quin punt els ha penalitzat la marca més que la pròpia campanya que hagin pogut fer i aquests 4 anys de feina que han fet a l'Ajuntament? Bueno, jo em sento superorgullosa de tota la feina feta durant aquests 4 anys, tant de l'agrupació com del grup municipal. Sí que és veritat, òbviament hi ha una part que ve i tira de la marca del partit. A nivell, em sembla que d'Espanya hem tret com a mitja un 1,40 dels vots, amb la qual cosa, aquí a Mataró, encara que sigui molt dolent, estem per sobre.
No obstant, vamos, no és per res excusa. Nosaltres vam presentar un projecte amb gent professional, vam presentar tota la nostra feina d'aquests anys. Nosaltres, almenys durant tota la campanya i sempre, hem intentat tractar la gent com a gent adulta, d'explicar-li realment quins són els problemes amb dades i quines són les solucions, sense donar doncs, aquelles receptes màgiques o populistes que molts partits han donat. Les nostres propostes anaven amb números, estaven calculades i bueno, la idea era no tractar doncs, a la gent o tractar la gent com a adulta i allunyar-nos del populisme i després presentar doncs, un tipus de polític diferent al que ens estem acostumats, no? Que és el polític que ve des de jove en un partit i que està molts anys i que d'aquí se'n va al Parlament i del Parlament se'n va al Congrés i fa carrera política. Bueno, nosaltres presentàvem un altre projecte perquè més és en el que jo crec que la política, i per això estic a Ciutadans, penso que s'ha de venir des de la societat civil amb experiència i llavors aportar a la política allò que s'ha après a la societat civil, però bueno, entenc que aquest model, o almenys en aquest moment, aquest model de polític i aquest model de partit doncs no ha tregut o la gent de Mataró pensa que no, que necessitem un altre tipus de partit i un altre tipus de polític, amb la qual cosa, bueno, doncs, òbviament, mirant els partits que han entrat en aquest mandat doncs, tenen un perfil molt diferent, tant el partit com els polítics que nosaltres o la candidatura que nosaltres presentàvem el que realment nosaltres estàvem proposant. Una de les primeres lectures que es feia d'urgència, diguéssim, la mateixa nit de les eleccions, quan es coneixien els resultats i com quedava l'Ajuntament, era dir, ostres, Ciutadans perd dos regidors, el Partit Popular torna a entrar amb dos regidors. Hi ha hagut un trasbassament de vot de Ciutadans cap al Partit Popular? Home, jo crec que nosaltres som partit de centre, no som partit de dretes, i jo entenc que el nostre vot, perquè qui vol votar el Partit Popular normalment vota el Partit Popular, jo crec que molt del vot del Partit Popular no van a votar en el seu dia, i jo, segurament hi ha una part que sí que va anar, perquè estava també votant amb l'estómac contra Sánchez, una altra segurament va anar a Vox, que era el vot del cabreig, que també votava contra Sánchez, però normalment el nostre votant, que és d'edat entre 35 i 55 anys, autònom, amb família, que no està gaire o que no té gaire temps perquè treballa i perquè té la família per informar-se sobre la política, doncs aquell dia no van a votar. Nosaltres estàvem a les escoles i ja veiem que era doncs, gent gran que sol mobilitzar el Partit Socialista. I després també vèiem bueno, que hi havia venia gent doncs, molt mosquejada al vot del mosqueig que van saber capitalitzar. Jo crec que molta part del nostre vot va quedar a l'abstenció i que es va repartir, una altra part del vot es va repartir, doncs segurament que jo dubto molt que qui ens vulgui votar a nosaltres hagi acabat votant el PP, però bueno, potser com que va ser en clau nacional, doncs potser sí que hi ha moltíssima... Crec que potser pensem que hi ha més gent que vol votar contra Sánchez que no que prefereix votar doncs, l'opció que realment és acorde amb les seves idees. Això... S'ho veia venir, senyora Sánchez, s'ho veia venir Ciutadans? A veure, nosaltres teníem enquestes i estàvem al voltant del 4,5, o sigui, estàvem a punt d'entrar, pensàvem que amb la refundació potser podríem pujar, però vamos, era una de les opcions que nosaltres no estiguéssim. De fet, bueno, que jo m'animés a seguir, doncs va ser una mica també per aquest fet, no? Jo porto 20 anys al sector privat, vaig venir per un temps i la meva idea no era quedar-me per sempre. Però bueno, sí que entenia que era un moment complicat, que ja portava 4 anys, que era la cara visible, i si hi havia alguna oportunitat, doncs era amb la cara visible que s'havia treballat fins a aquell moment. Llavors, bueno, vaig entendre que si hi havia un descalabro, doncs havia de ser jo qui ho liderés i la responsabilitat d'això fos meva. Senyora Sánchez, vostè mateixa ho acaba de dir ara mateix, vostè ve del sector privat, ara ha passat durant aquests 4 anys per l'Ajuntament com a regidora, com a cap de grup municipal.
què farà a partir d'ara? Torna a al sector privat? Sí, bueno, jo tinc, estava amb excedència per ocupació de càrrec públic i bueno, ara quan acabi el meu càrrec públic ja estic fent, he parlat amb la meva empresa per tornar... Bueno, de fet, havia parlat abans perquè sí que m'hagués agradat, encara que hagués sortit, doncs compaginar-ho d'alguna manera, perquè és complicat quan estàs en el sector privat i, a més, en un sector... Jo sóc economista, economista politòloga, em dedico a... Sóc consultora en temes financers, d'organització, i llavors, clar, és un món que evoluciona, a més, molt lligat amb el món del dret. No podia estar més anys deslligada de la meva feina. I, de fet, havia parlat ja abans doncs, per intentar començar a treballar d'alguna manera encara que sortís. Ara, doncs, òbviament, m'hi dedicaré al 100% i doncs, ara he d'acabar de tancar el grup municipal i començo res. En poques setmanes estic ja una altra vegada a la feina. No l'han tentat des d'alguna altra formació política? Ho dic perquè corre molt la veu que el Partit Popular fa opes cap a regidors, regidores, alcaldes, alcaldesses, gent que fins ara estaven a Ciutadans per tal de que s'integrin a la formació del Partit Popular. Bueno, el Partit Popular és un, però n'hi ha més. Ei? Sí, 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 n'hi ha més partits. De fet, la nit electoral ja hi havia un grup polític que m'estava dient que si començàvem a preparar les eleccions, les properes eleccions municipals. Del 2027? Del 2027. Quin partit era? No, bueno, això no li diré. Però sí que... Dretes, d'esquerres, de centre? Bueno, de centre. I, bueno, jo el vaig dir que jo el que faria seria tornar a la meva feina. Sí que és veritat que des de Ciutadans, bueno, i a més continuo militant a Ciutadans i continuaré a l'agrupació i continuaré col·laborant, empentant, liderant o el que l'agrupació consideri convenient. I, bueno, de fet, aquests dies que hem estat parlant amb la gent, òbviament, el primer dia, el segon dia, doncs estaven bastant desil·lusionats. Però, bueno, parlant amb tots, tots estan disposats a continuar. Aquests dies continuaré parlant amb més gent i bueno, pensant que un partit de centre amb polítiques sensates, moderades, constitucionalista, és necessari tant a Catalunya com a Espanya i tots volen continuar. No sabem, clar, són 4 anys, em sembla que per les autonòmiques també queden un any i mig, dos. Bueno, ja veurem... Les autonòmiques ho han de posar també... Sí, amb Nathan Baena. Perquè... Sí. A veure com evoluciona, que... no? Perquè són 4 anys i recordo que fa 4 anys estàvem nosaltres al Congrés dels Diputats amb 57 diputats, al Parlament de Catalunya amb 36 diputats i estàvem dintre de l'Ajuntament. I en 4 anys doncs, això ha donat la volta. Doncs, bueno, hem de veure com evoluciona perquè la política és això, són canvis continus i si pel que sembla, a nivell espanyol entra el PP, ha de governar, el PP governarà amb Vox, doncs jo crec que hi haurà moltíssima gent que veurà realment doncs, el que són, quines polítiques són o quines polítiques fan i començarà a ser, doncs, tornarà a prendre importància i tornarà a ser molt necessari doncs, que hi hagi un partit de centre amb polítiques sensates i moderades. Jo sempre poso d'exemple a França, a Alemanya i a Bèlgica. A França, que normalment ens porten en temes polítics com 20 anys d'avançada, doncs està governant un partit liberal, amb el qual el Partit Socialista pràcticament no existeix, el Partit Conservador doncs tampoc, i està governant Macron. A Alemanya, el Partit Liberal fa l'anterior mandat va desaparèixer del Congrés i ara mateix, en aquest mandat, està en el govern, ha tornat a revifar i després el Partit Liberal belga, el D66, sempre en el partit expliquen una anècdota molt curiosa, que és que el Partit Liberal, no sé si va ser l'anterior mandat o fa 2 mandats, va estar a punt de desaparèixer i llavors van intentar convocar una junta, un comitè per realment fer desaparèixer el partit. I el partit no va desaparèixer perquè no hi havia quòrum suficient per fer desaparèixer el partit, o sigui, per acabar amb el partit directament. I llavors, bueno, van dir, bueno, doncs continuem. I doncs després aquest partit doncs, ha estat en el govern i al final són cicles electorals i hi ha moments, i aquí a Espanya ho veiem, que moltes, doncs, a la UCD, a UPyD, de partits de centre, doncs que el centre moltes vegades, quan es polaritza la societat, doncs el centre desapareix.
en aquestes eleccions del 23 de juliol, però el Ciutadans no s'hi presentarà. Li sembla encertada la decisió? Doncs he de dir que en el principi em va semblar encertada, perquè bueno, veníem, va ser just el dia següent, que per cert podíem haver fet junts i juntes les eleccions municipals i les generals i ens haguéssim estalviat molts diners. I bueno, al principi pensava doncs, clar, que acabàvem esgotats una campanya doncs, que per un partit que no tenim la infraestructura d'un partit socialista o d'una Esquerra Republicana, doncs nosaltres vam acabar esgotats. Clar, l'únic que pensàvem, ostres, ara unes eleccions, és que no podríem afrontar-les. Ara que ja ens hem recuperat i estem amb més forces, doncs segurament sí que podríem. I sí que, clar, ara quan vas, ara penses que deixarem orfe a moltíssima gent. Jo, per exemple, doncs segurament no votaré o no sé, o votaré nul o no sé, de veritat que no tinc cap partit a qui votar. I clar, hi ha moltíssima gent que està en la mateixa situació, que som gent de centre, que volem polítiques sensates i moderades, i ara doncs ens trobem en dos blocs i o ens fan escollir, que jo òbviament, jo en principi no escolliré, serà o a Pedro Sánchez amb l'extrema esquerra o al PP en Vox, i jo doncs no m'hi sento identificada en cap dels dos blocs, i segurament com a jo hi ha moltíssima gent, amb la qual nosaltres ara jo crec que l'objectiu d'un partit polític és presentar-nos a les eleccions, però bueno, també és veritat que els diners que tenen, que encara tenim, doncs han de servir per rearmar-nos, per aguantar i per anar doncs a les eleccions autonòmiques catalanes, que són les següents, i a les europees, que en principi són abans. La qual, bueno, doncs esperem que sigui un moment de rearmar-nos. Abans de parlar, jo crec que és interessant que fem també una mica de balanç d'aquests 4 anys de presència de Ciutadans a l'Ajuntament de Mataró, però abans, què li sembla la irrupció de Vox amb 4 regidors a l'Ajuntament de Mataró? Amb Salt és el municipi que té més regidors, que tindrà més regidors en aquest nou mandat. Bueno, jo crec que unit a l'alta abstenció, doncs hi ha hagut un vot del cabreig, del mosqueo, d'això de canviar, i aquests doncs s'han mobilitzat, i s'ha mobilitzat o s'ha deixat de mobilitzar moltíssima gent, i després s'ha mobilitzat a tots aquells que pensen que la situació ha de canviar. Home, he de dir que jo m'ho veia venir. I jo durant aquests 4 anys jo havia parlat sempre amb el senyor Jerez, que anaven dient que, bueno, que eren casos puntuals els problemes d'inseguretat, que els problemes d'ocupació eren també casos puntuals, que nosaltres ho estàvem exagerant, que en realitat no era tant. Bueno, doncs jo el que sempre li he dit al senyor Jerez, dic al senyor Jerez perquè era amb qui parlàvem, que era qui s'interessava per això, no era el senyor Bote, doncs sempre li deia que o agafàvem i preníem mesures des de la sensatesa i des del sentit comú, o vindria algú altre que des del populisme doncs s'afrontaria aquests problemes, i òbviament això ha sigut. I bueno, molt em temo que si continuen sense voler afrontar els problemes i continuen deixant el tema de les ocupacions, que els ocupes estiguin més temps, que sigui més difícil fer fora els ocupes, deixem el tema de la inseguretat, doncs jo crec que aquest moviment continuarà creixent, perquè ho està fent Europa. No és que, sí, no és que ara que es veu que vindrà, però és que a més s'ha de veure només el que està passant a la resta d'Europa. Anem a parlar de vostè, de la feina que ha fet a l'Ajuntament, que està fent encara a l'Ajuntament. Quin balanç en fa d'aquests 4 anys a l'Ajuntament de Mataró com a cap del grup municipal de Ciutadans i del grup, pròpiament, no? Sí, bueno, jo em sento superorgullosa. Jo he fet el que vaig dir que faria. Jo entenc la política, doncs, que s'ha de professionalitzar la política, o ha de venir gent de la societat civil a introduir doncs, les tècniques o la manera de fer de l'empresa privada, o quantes més la metodologia de l'empresa privada. I bueno, jo crec que sempre, hem treballat sempre moltíssim, des del rigor, sempre, i sobretot tractant la gent com a adulta, no? Explicant-li els problemes. Sé que jo recordo una persona, un socialista de la ciutat, de Solera, que em deia, bueno, Cristina, la gent no vol sentir els problemes.
la gent vol que els enganyis, no? I vol sentir que tot està bé, que ho faràs, i jo li vaig dir que, bueno, doncs que, aquest, que encara que em costés el lloc de regidora, jo això no ho faria, no? I si des del meu partit volen algú que faci això, doncs, òbviament, no sóc jo la persona adequada. I aquesta ha sigut la nostra manera de fer durant tot el mandat, intentar tractar els problemes de manera objectiva, quantificant els problemes i aportant solucions que siguin raonables i sensates. I, bueno, entenc, i segurament pel que em va dir aquest antic socialista de Solera, doncs, i ells que porten 45 anys a la ciutat la coneixen millor que ningú. Entenc que, doncs, que la gent no vol exactament, no vol que li diguin on, que hi ha problemes i la realitat. Però, bueno, jo encantadíssima d'haver tractat la gent com a adulta. Creu que ha pogut aportar alguna cosa, que de les propostes que ha fet, alguna ha pogut doncs, tirar endavant? La col·laboració amb la resta de formacions polítiques, tant del govern com de l'oposició, quina ha estat? Bueno, el govern, amb el govern pràcticament cap. Sí que jo crec que hem aportat en el sentit de que si segurament no haguéssim apretat tant en temes d'ocupació, d'inseguretat, doncs segurament no s'haguessin pres mesures o s'hagués endurit, perquè sí que s'ha endurit la posició de l'antic govern des del principi de mandat fins al final. Però bueno, ells tenien majoria absoluta i l'han fet servir durant absolutament tot el mandat. Amb la resta de l'oposició sí que hem col·laborat i eren, bueno, eren dos partits independentistes i jo la veritat que no puc dir res dolent. Hem treballat conjuntament en temes que havíem de col·laborar i crec que hem posat sempre per davant Mataró, per davant de l'ideologia, i almenys és el que hem intentat fer nosaltres. I jo crec que ells també, eh? Sovint es parla de Mataró com una mica d'oasi pel tema de les relacions entre els regidors i les regidores de diverses formacions. I és aquest tracte, aquesta bona relació, malgrat la distància ideològica que es pugui tenir? Doncs sí, la veritat, jo he rebut missatges de molt, bueno, sobretot dels caps de la resta de partits, òbviament, i de molt carinyosos, i d'altres regidors independentistes. Jo crec que sí. Jo també estic al Consell Comarcal i sí que és veritat que no és el mateix que hi ha a Mataró aquesta relació, però jo també he de dir que tinc molt bona relació amb gent d'Esquerra, amb gent de Junts i inclús amb els Comuns i en el Consell Comarcal. I crec que hem treballat conjuntament, inclús l'últim dia que bueno, em va fer gràcia, bueno, gràcia, vull dir que em vaig sentir orgullosa, no? Perquè pel tema de l'aigua nosaltres ens vam abstenir perquè ja vam negociar-ho amb el govern del Consell Comarcal, de Junts i d'Esquerra, sabíem que per parlar de la gestió de l'aigua dintre de la comarca, doncs dintre del govern i Esquerra, que aposta per una municipalització, i Junts, que aposta per una gestió totalment privada de l'aigua, bueno, i van arribar a un acord i van agafar, doncs, el model de l'empresa mixta, mig pública, mig privada. Bueno, des de Ciutadans ho van valorar molt positivament, doncs, que s'arribés a un acord, i nosaltres, bueno, doncs, ens vam abstenir i gràcies a nosaltres doncs, va poder sortir la proposta. Inclús un regidor d'Esquerra va venir i em va dir: escolta, moltíssimes gràcies per abstenir-te, diu, perquè això ha fet que jo pogués votar en contra de la proposta del que s'estava proposant. Diu, si tu no t'hagués abstingut, jo, perquè ell volia la municipalització, jo hagués hagut de votar també a favor i m'hagués fet mal al cor. Bueno, doncs aquesta col·laboració i de posar per davant els temes de la comarca o els temes de Mataró, en el cas de Mataró, doncs jo crec que és el que s'ha de fer. Aquests últims dies que queden, què li toca fer a vostè i al seu grup municipal? Bueno, nosaltres estem acabant de recollir tot, estem presentant comptes i poca cosa més. Preparant també la meva entrada, perquè el senyor Molero és doctor en filosofia i és professor de filosofia, i ell no ha deixat mai la seva feina, amb la qual cosa ell no ho notarà tant, i jo ja, doncs, també preparant ja, doncs, la meva entrada, el meu retorn a l'empresa. I res, poca cosa més. Ara ja ens queda que tancar tot el que hem fet.
Senyora Sancho, res, queda encara no un minut. Pel que vostè vulgui dir a la nostra audiència, a les persones que ens estan escoltant. No, doncs agrair el tracte a tots, des del nostre grup municipal i des de la nostra agrupació, i dir que continuem treballant per Mataró. Òbviament, continuarem i estarem, i esperem dintre de 4 anys, ja veurem què passa, no? Quina situació hi ha, però bueno, que continuem defensant, bueno, jo sobretot, la política i la manera de fer que hem fet fins ara. Mm-hmm. Senyora Cristina Sancho, si hi hagués oportunitat, més endavant, tornaria a presentar-se en alguna llista de Ciutadans? Ara mateix estic pensant en tornar a la feina. No sé, dintre de 4 anys, no tinc ni idea. I a més això s'hauria de decidir des de l'agrupació. Sí que m'ho estan preguntant molt, però és que ja ho dic, en 4 anys és que poden canviar tantes coses que, bueno, que inclús a nivell personal, a nivell polític... I, bueno, no ho sé, parlem en 3 anys, 3 anys i mig, i t'ho comentaré. Sàpiga que aquí és casa seva també, per tant, tot i que ara deixarà de ser regidora, ja trobarem fórmules per poder parlar de tant en tant de coses que puguin interessar a la ciutat. Doncs moltíssimes gràcies per tot. Ho deixem aquí. Demà més a l'entrevista de Mataró en Ràdio. Fins aleshores, adeu-siau i que tinguin molt bon dia.